com ja és una tradició, la diada comença amb aquesta ofrena floral a Rafael Casanova per part dels partits santcugatencs i també de les entitats. Aquesta ofrena ha començat a les 9 del matí, com podeu veure, ja estan alguns partits fent aquesta ofrena i en breu continuaran altres entitats com per exemple el Rugbi Sant Cugat o els Castellers. Un cop acabada l'ofrena d'entitats, a les 10:30 és el moment d'aquesta ofrena institucional per part del govern de Sant Cugat i acte seguit a Plaça Barcelona on l'alcaldessa farà un discurs. Això sí, la diada, els actes de la diada van començar ahir amb la segona edició de la marxa de torxes. Han vingut de totes parts, de totes les ciutats, dels pobles més petits, de costa plana i muntanya. Gent de tot arreu, de totes les edats, del més vell al més infant, del més ric fins al més pobre. I uniran el sud i el nord amb el cor i amb un somriure. Sant Cugat és una ciutat independentista. Malgrat que alguns els hi vingui de gust, esborrar-ho dels cartells que tenim a l'entrada de la ciutat. Perquè ens queda molta gent per sumar. Perquè volem ser molts, moltíssims. De fet, volem que tota la ciutadania participi del procés de construcció de la República Catalana. Per això ens cal carregar-nos d'arguments i sortir a explicar-nos. I aquesta és una tasca que cal fer d'un en un. I estem amb Mireia Ingla, que ja han fet aquesta ofrena floral. Mireia, serà ja l'última gran manifestació, l'última gran diada abans de ja que es construeixi aquesta república? Bé, és evident que a nosaltres ens agradaria molt, però també és veritat que construir una república, construir un nou estat, és una tasca molt gran i que per això necessita a tothom i necessita molta paciència. És cert que moltes vegades la gent ha caigut en la decepció i en el cansament, però també és veritat que mai havíem estat tan a prop. Tenim un Parlament independentista, un govern independentista, ho tenim gairebé a tocar, per tant demanem als santcugatencs i santcugatenques un esforç més i que avui omplin el tram 38 de Barcelona amb els crits d'independència. Imagino que et veurem també a Barcelona, no Mireia? I tant, a punt, sortirem aquí amb tots els companys i companyes d'Esquerra i un any més hi serem, nosaltres ja hem sigut sempre i per tant aquest any hi tornarem a ser. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Necessitem un estat al servei del país i de la seva gent. No un estat en contra, com ho és el Regne Borbònic espanyol. Som una munió de catalans que avui ens sentim cridats en la defensa del nostre país. I volem consolidar la nostra realitat nacional, dotant-la de l'instrument que ens resulta imprescindible, un estat. Cal desterrar els retrets i els posicionaments tancats, per més legítims que puguin semblar. L'entesa en la unitat és imprescindible. Aquí tenim. Doncs dirigiran també unes paraules. Adeu a l'opressió de l'estat espanyol i el francès. Adeu al capitalisme i adeu al patriarcat. És el moment de prendre partit i ser la clau que ens obri el camí cap a la independència, al socialisme i al feminisme. Una altra de les ofrenes ha estat de la CUP Sant Cugat. Núria, heu dit que la llibertat no es pidola, no es demana, no?
Efectivament, la llibertat s'exigeix, la llibertat es defensa, la llibertat s'exerceix, però no es pot demanar, no? No es pot pidolar, perquè llavors ja no seria llibertat, seria una concessió. Serà l'última gran diada sent membre de l'Estat espanyol o haurem de viure altres diades demanant? Això esperem i nosaltres intentarem ser garantia i clau perquè això passi, perquè pensem que, com bé diuen els companys de l'ANC i Òmnium, estem a punt i ara sí que ja toca. I aquesta legislatura no es pot acabar sense que tinguem conclusions en aquest sentit. I la CUP forma part, no, de, juntament amb el govern de Junts pel Sí, en aquest cas en el Parlament de Catalunya, esteu units amb ganes, no, d'aconseguir-ho? Per descomptat, de la mateixa manera quan vam començar la legislatura, amb l'objectiu de la ruptura democràtica i d'un procés constituent popular que ens permeti construir la República Catalana. Núria, us veurem a la manifestació d'aquesta tarda? Per descomptat, ens hi veureu, i a la tarda, després nosaltres en tenim una altra, i a tots els actes que es convoquin en pro de la llibertat del nostre poble. Doncs moltíssimes gràcies. A vosaltres, merci. Veiem ja els membres del club de rugby amb la seva... Ja parla de vosaltres. Sí? Sí, ja parla de vosaltres. Està molt interessada ara amb els gegants de la ciutat. Arriba l'ofrena floral dels geganters. Sant Cugat Esports. Ofrena floral. Aquí els tenim. Des de l'ofrena floral d'en Comú Podem també ens dirigiran unes paraules. Avui, com fa temps, la majoria de ciutadans i ciutadanes de Catalunya valorem positivament que diverses forces de l'Estat reconeguin aquest dret des de la fraternitat, així com que diferents forces polítiques i socials catalanes entenguin que el referèndum és imprescindible i un punt de trobada majoritari irrenunciable. Estem amb Roser Casamitjana d'En Comú Podem. Roser, parlàveu sobretot de la importància d'un referèndum, no? De preguntar al poble què vol decidir, no? Bé, sabeu que nosaltres insistim en el tema del referèndum, pensem que és l'única via, l'única,
per saber exactament què pensen els ciutadans i ciutadanes de Catalunya d'una forma inequívoca. El referèndum ha de ser també amb una pregunta inequívoca i comptar els resultats. I per tant, doncs, continuem insistint en això. En aquests moments doncs, ja veieu que iniciativa ho hem fet amb Podem i per tant doncs, pensem que les dues organitzacions estem en el mateix camí i sobretot doncs, tenint en compte també que a nivell estatal això es defensa també i es defensa de moment, creiem que seriosament, i per tant doncs, per nosaltres és cabdal. Roser, ja per acabar, estareu avui a Barcelona? Nosaltres, jo en principi, jo el que faré ara és anar després a Sant Boi. Si puc, igual vaig a Barcelona, però no ho tinc clar. I no perquè no comparteixi la major part dels principis que allà es diuen, però sí que em sento estranya amb una alternativa que és o independència o res. Per tant, no estic segura que vagi a Barcelona, sí que aniré a Sant Boi. Doncs, Roser, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Aquí els tenim, la secció local del PSC. La unitat civil dels catalans es basa, entre d'altres coses, en l'impuls de la llengua catalana com a llengua pròpia del país i el ple respecte al caràcter oficial del català i del castellà. És una diada per reflexionar sobre les nostres mancances en matèria de finançament, d'infraestructures, sobre la necessitat d'un nou pacte industrial i laboral, sobre la qualitat i la universalitat dels serveis públics, educatius, sanitaris i socials. I estem amb el Pere Soler en aquesta ofrena floral. Com interpreta el Partit Socialista aquesta diada d'enguany? Home, nosaltres interpretem com totes les diades, és a dir, ha de ser una diada de reivindicació nacional, de reivindicar tot allò que ens manca en el nostre país, però sobretot d'anar plegats en el que serien les reminiscències dels anhels de Catalunya i, per tant, fer actes unitaris i reivindicar de manera unitària més autogovern. I el que sí que s'ha de seguir reclamant és aquest encaix de Catalunya amb la vertebració d'Espanya i amb una relació ben vertebrada i que, a més, nosaltres apostem doncs, per aquesta via federal amb una reforma constitucional. A part d'aquest acte d'ofrena floral que estem vivint ara, com celebrareu la diada? La tarda o al migdia? Com ho viureu vosaltres? Bé, nosaltres ens farem les celebracions pròpies institucionals, que aquí a Sant Cugat doncs, l'Ajuntament té preparades, que és l'ofrena floral institucional, i després el Parlament de l'alcaldessa, i després doncs, els companys i companyes del partit doncs, faran allò que creguin necessari. Vaja, i això és el que faré jo. Doncs moltíssimes gràcies, Pere. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Ja tenim aquí Demòcrates de Catalunya. A davant, als costats, una mica on puguem. Convèncer aquesta gent de bona fe que creu en la tercera via és possible, que no és així, que no existeix, i que l'única solució possible als problemes dels catalans i de les catalanes, com l'atur, les pensions, la corrupció, i aconseguir un bon funcionament del sistema educatiu i sanitari, el treballar pel creixement econòmic, per l'emprenedoria, per la justícia social, o destinar més diners per la recerca, només és factible amb una Catalunya independent. És la secció local del Partit Demòcrata Català. Simplement recordar que les coses, com diu la dita, o va escriure un gran pensador, facta non verba, fets i no paraules. I això té una traducció fàcil, té una traducció que és en el dia a dia, fer cada dia que aquest país sigui un país lliure, tingui el seu estat, vetlli per la seva gent i, sobretot, continuï treballant i prioritzant la cohesió entre tots els seus ciutadans. Thank you.
El que és molt important és que en aquesta diada nosaltres reivindiquem de nou la sobirania del poble català. El poble català és sobirà, els ciutadans i ciutadanes som sobirans, al segle XXI no s'entén que no puguem decidir sobre el nostre futur i, per tant, aquesta és una diada que és reivindicativa, evidentment, però també és una diada inclusiva, en la que volem comptar amb tothom, totes aquelles persones que doncs, volen decidir i estan doncs, interpel·lades a decidir el futur del país. Aquesta tarda serem doncs, un any més a la manifestació a Barcelona i mirarem doncs, d'acompanyar també a tots els responsables de les institucions, però a tots els ciutadans i ciutadanes, per doncs, un any més dir som molts, som aquí i volem decidir democràticament. I per tant, aquests partits que avui no són doncs a la diada i als actes institucionals, potser és que els hi hem de preguntar per què no tenen interès de decidir democràticament, els hi fan por les urnes? Gràcies. I l'ofrena floral a Rafael de Casanovas no és l'únic acte d'aquesta diada. Per exemple, a les 10 del matí ha sortit una caminada cap al tram 38 organitzada per l'ANC, Òmnium Cultural i Sant Cugat per la Independència. Una caminada on ha reunit 150 persones i que durarà 4 hores. L'objectiu quin és? Doncs arribar al tram 38, el tram on estaran tots els santcugatencs en aquesta manifestació de l'11 de setembre, concretament a l'Arc de Triomf de Barcelona. Nosaltres a Televisió Sant Cugat continuem aquest especial diada i ens veiem, això sí, ja a Barcelona per informar-vos de com està anant la manifestació d'enguany. Tots els llocs que hem trepitjat sentint la terra amb el nostre peu descalç. Cada poble i ciutat que ens han convidat a estimar i ser-ne part. Tots els que ens han precedit sembrant la idea que mai podríem collir. No són ònims els que mai podrem ja oblidar i els recent incorporats d'en peus i amunt que tot ara es concentra en un sol punt. Sants, es munt, el somni duem ben clos a dins del punt. Arriba el gran moment d'empeny els engranatges, ser fortes i valents i endavant les atges. Desperten tots els cors, moren els vassallatges, som valentes i forts i endavant les atges. Els moments que hem viscut, els que ens han fet com som i els que hem compartit junts. Els que hem brindat pel món, els que ens han dut al lloc on començar a caminar. Fent peus i amunt, que tot ara es concentra en un sol punt. No saps, es muny, el somni ven ben clos a dins del punt. Arriba el gran moment.